La veritat és que per nosaltres són obres molt importants i que jo crec que feia falta des de fa temps que es posessin d'acord, no? Tant el govern de França com el govern d'Andorra per poder solucionar aquest problema. Penseu que per una estació com nosaltres, que depenem fonamentalment de les entrades de clients que entren al país per les dues fronteres, sobretot la frontera de França, era molt important donar aquesta seguretat i aquesta qualitat en el recorregut que no teníem fins ara, no? Llavors, per nosaltres és un projecte que ja vam agafar amb molta il·lusió, sobretot perquè ens facilitava molt el dia a dia, sobretot en temporada d'esquí, tenint en compte que per nosaltres el mercat francès és un mercat molt important dins del total del client que ve a Gran Valira. Doncs aquesta temporada menys, perquè òbviament depèn molt de les nevades, però sí que és cert que quan tenim talls, al final per nosaltres implica pràcticament prescindre de part del client de França, perquè al final l'alternativa que té és donar la volta per Puigcerdà per entrar per la frontera espanyola. Llavors, això ens ha passat amb clients, per exemple, que venien de setmana amb autobusos i demés, i molts s'han tingut que donar la volta. Altres han arribat però amb un viatge que potser podia ser de 3-4 hores i se les ha anat a les 7-8-10 hores. Llavors, complica molt el servei al client, que per nosaltres és un dels elements fonamentals. I després hi ha un tema de seguretat. Clar, al final, en èpoques en les que hi ha un volum de nevades molt alts, el client francès al final pensa, té sentit anar cap a Andorra quan tinc el risc de que pugui quedar bloquejat o que no pugui arribar perquè la frontera està tancada o perquè la carretera està tancada, prefereix anar a una altra destinació que segurament hauria vingut cap a Andorra. Llavors, té una incidència important i l'hem notat, sobretot, ja et dic, no en aquesta temporada, sobretot les dues últimes temporades aquests anys. Com ho deia al principi, per nosaltres el mercat francès és un mercat fonamentalment en temporada que suposa aproximadament el 15% del total del client que tenim a l'estació. Llavors és un client molt important i és un client, a més, que dona vida a tot un sector com és el pas de la casa. Llavors per nosaltres és un client molt important. És un client que, a més, cada vegada està creixent més en estada llarga. Abans era un client únicament de cap de setmana o de dia a dia i cada vegada més estan apostant per vindre a Andorra i en aquest cas a Gran Valira com a alternativa als Alps. Llavors, tot el que sigui facilitar l'accés d'aquest client a Andorra, nosaltres, òbviament, com a estació, ens verem beneficiats i jo crec que, a més, tot el que és l'entorn econòmic d'Andorra i relacionat amb el turisme també ens beneficiarà molt. Segurament el que ens donarà és molta més tranquil·litat de cara al mercat francès. O sigui, nosaltres, al final, el mercat francès és un mercat històric de l'estació, és un mercat que hem intentat recuperar perquè vam tindre un moment en què vam perdre gran part de la força en aquest mercat, perquè tant des de l'estació com jo crec que des de les polítiques publicitàries i comercials en el punt de vista de turisme d'Andorra se van volcar més cap al mercat espanyol i van deixar de tindre molt mercat francès. Els últims anys, conjuntament amb Esquí Andorra i amb Andorra Turisme, s'han anat posant en marxa una sèrie de polítiques per poder arrossegar aquest client francès. Llavors, tot el que sigui facilitar, donar tranquil·litat i sobretot facilitar l'accés a Andorra, doncs jo crec que ens ajudarà a créixer, perquè al final l'alternativa de servei, els productes ja els tenim. El problema fonamental passa per l'accés a aquest producte. Llavors, tot el que sigui, com deia, facilitar aquest accés segurament redundarà en un benefici tant per l'estació com, òbviament, per l'entorn. Bé, jo en primer lloc donaria l'enhorabona perquè al final arribar aquesta entesa entre el govern francès i el govern andorrà per poder facilitar l'accés tant a Andorra com al final a tot el que és el turisme francès, que jo crec que generarà molta riquesa també a la zona del sud de França, perquè al final hi ha un munt de clients que podran arribar a Andorra als serveis, però a més podran allotjar-se a tota la part del sud de França, aquesta part de l'Hospitalet i demés. Jo crec que és una molt bona iniciativa. A futur, home, tot el que sigui facilitar la mobilitat del client, tenint en compte que Andorra és un país que viu de les dues entrades que tenim, de la frontera espanyola i de la frontera francesa, crec que és el més important que podem fer. Al final, s'estan desenvolupant, sobretot el sector del turisme, que és el que més conec, òbviament, s'està desenvolupant molt, s'estan fent moltes inversions, s'està apujant al nivell, tant a nivell de servei com d'infraestructures, però hi ha un punt que marca molt, que és l'accessibilitat d'aquest client a aquests serveis. Llavors, tot el que sigui poder desenvolupar projectes que ajuden a millorar aquesta mobilitat a través d'aquests punts fronterers que tenim al país, segurament
ens ajudaran a créixer tant en volum de clients, que és important, com en la qualitat d'aquests clients, no? Perquè apostaran més per una destinació com Andorra. Jo crec que és molt important i és una de les coses que des de les institucions privades, en aquest cas des de Gran Valira, doncs, donarem tot el suport perquè es puguin desenvolupar i poder fer més projectes d'aquest estil a futur.